Agafis fort el barret, senyora Jensen. Un conte de Diana Coromines i Calders. Hi havia una vegada una senyora molt i molt velleta que vivia a Dinamarca, un país del nord molt bonic a l'estiu però fred com un glaçó a l'hivern. La senyora Jensen, que de nom es deia Ingrid, feia anys que era vídua. Vivia en un poblet molt tranquil, no gaire lluny de la capital, un poblet que feia olor de llenya humida perquè era a tocar d'un bosc d'arbres prims i elegants que a la tardor recollien l'olor de la pluja i la deixaven anar a poc durant tot l'any. La senyora Jensen enyorava molt el seu marit i hi pensava cada dia, però com que sempre havia estat una persona alegre i optimista, procurava no estar trista i gaudir al màxim de les petites coses que eren al seu abast. Es llevava cada matí ben d'hora, perquè no era gaire dormilega. A més, li feia ràbia que el dia comencés sense ella. Era com anar al teatre i arribar quan el teló ja s'ha aixecat i els personatges fa estona que parlen i van amunt i avall. I si passava alguna cosa interessant mentre ella encara dormia? Una vegada, per exemple, es va despertar quan la claror d'un matí de principi de primavera ja feia estona que entrava per la finestra i com que no havia sentit els ocells matiners que li agradaven tant, va estar de mala lluna durant tot el dia. La senyora Jensen no es volia perdre res, perquè per les persones grans un dia té moltes hores i per tal d'entendre'l tot, cal estar a l'aguait des del principi. Quan era l'època del bon temps, sortia al jardí a llegir el diari mentre esmorzava. A vegades, però, quan s'havia acabat el bol de cereals, la senyora Jensen no tenia gaires dents, però les poques que li quedaven eren fortes i calia fer-les servir perquè no s'afluixessin. Ja s'havia cansat de llegir, perquè la lletra era molt petita i les notícies tristes. S'aixecava deixant els badalls damunt les pàgines, plegava el diari per allunyar la son i començava a feinejar a l'hivernacle. Quan el seu marit era viu, a l'hivernacle hi havia raïm, tomàquets, herbes i flors. Ara també, però ella no hi tenia gaire traça i les tomaqueres s'entortolligaven amb el raïm, les flors queien de gairell i, en definitiva, allà dins no hi havia ni ordre ni concert. Malgrat tot, la velleta s'ho passava d'allò més bé, perquè mentre regava, tallava i adobava la terra amb energia, conversava amb les tomaqueres, que eren xerraires i sempre estaven de molt bon humor. A més, el seu marit hauria tingut un disgust si hagués vist que ella no s'ocupava de l'hivernacle.